Hola, bon dia, bona diada de Sant Jordi. Soc Montse Aguer, directora dels Museus Dalí, i avui em plau parlar-vos d'un llibre de Salvador Dalí. Es tracta de la seva autobiografia, La vida secreta de Salvador Dalí, que publica l'any 42 a Nova York, a Dayal Press. És una autobiografia fantàstica, plena de veritats, mitges veritats i, com diu el propi Dalí, també de falsedats. És una autobiografia bàsica, imprescindible, per entendre el personatge que crea, per entendre l'evolució de la seva obra i, a més, vull destacar els dibuixos que l'acompanyen. Molt sovint en Dalí, literatura i pintura, en aquest cas dibuix, formen una simbiosi, es complementen i ens donen una imatge total d'aquest geni. Aquesta autobiografia comença, curiosament, pels seus records intrauterins, que, com Dalí ens explica tan bé, els té molt presents. I arriba fins l'any 42, en plena època americana, quan ell comença a buscar inspiració en els ideals del Renaixement i quan enfoca tota la seva trajectòria cap a una nova etapa. Dalí va declarar que es considerava millor escriptor que pintor. En aquest cas, puc dir que és un escriptor fabulós, té el do de l'expressió i ens fa vívids molts dels seus símbols tan presents a la seva pintura. En aquest cas, veiem molt ben representada literàriament la seva germana Anna Maria, Gala, personatges com Lídia la ben plantada, paisatges, Figueres, la seva Figueres natal, Portlligat, Cadaqués, els cels de l'Empordà, els xipresos, les figures de l'Àngelus de Millet, que el porten a desenvolupar el seu famós mètode paranoicocrític d'interpretació de la realitat, on ens parla d'imatges invisibles, dobles imatges, i on sobretot Dalí apel·la a la nostra imaginació, al nostre sentit lúdic, al sentit de participació, i també hi ha moltes referències a l'època contemporània seva en aquells moments, que és als Estats Units, on ell es diversifica, ens parla de les seves intervencions en ballet, en teatre, en cinema, en el món de la publicitat i, sobretot, en la creació d'aquest personatge que és tan present i que és una obra més de si mateix. Aquesta autobiografia ens permet reivindicar el Dalí escriptor. M'agradaria ara llegir un breu paràgraf de Vida secreta on Dalí ens parla de les seves primeres visions de Gala i on fa referència a 3 conceptes claus, que serien l'amor boig, el mite i el geni. Dalí escriu: però Gala, que amb una intuïció vital única al món percebia les meves reaccions en tots els seus detalls, estava ben lluny de pensar que jo m'havia enamorat d'ella bojament. Jo podia veure que la seva curiositat progressava en una direcció inequívocament pràctica. Em considerava un geni, mig boig, però capaç d'una gran valentia moral. I ella volia quelcom que seria la consumació del seu propi mite. I el que ella volia era quelcom que, segons començava a pensar-ho, potser només jo li podria donar. Vull aprofitar aquest Sant Jordi per invitar a tothom a llegir Dalí i, sobretot, el meu record per al sector editorial, els llibreters, els escriptors, els artistes i la cultura en general. La cultura és més necessària que mai. Bona diada de Sant Jordi.